Cada divendres així a la qüestió ens acompanyen futurs professionals del món de la comunicació, futurs periodistes. En esta ocasió són estudiants de la Universitat Cardenal Herrera. Estan amb nosaltres Ramon Pérez i Núria Roig. I els plantegem la mateixa pregunta. Què és ser valencià? Què som els valencians? Per a mi ser valencià no és només anar els diumenges a menjar paella o anar a la Tomatina o a Sant Joan, que també. És molt més que això. És escoltar el nom de Ricard Camarena, de Cavadas, de Núria Roca, Felipe Pantone i sentir molt d'orgull. Una definició, per començar, ben interessant. Ramon, el plantegem la mateixa pregunta. Què som els valencians? Doncs a mi m'agradaria continuar amb la idea de la meva companya i dir que els valencians no només són personalitats reconegudes ara mateix, sinó que al llarg d'altres èpoques històriques també noms com ara el pintor Joaquim Sorolla, el periodista Vicente Blasco Ibáñez, per exemple, Sant Vicent Ferrer, són noms que han marcat la història no només de la comunitat valenciana, sinó també d'arreu del món. Perfecte. Teniu amb vosaltres dos llibretes de les que empren els professionals d'esta casa. Vos demanarem que preneu nota, que estigueu atents al que diu el nostre convidat. Li llançareu també una pregunta al nostre convidat i per acabar vos demanarem un titular que resumisca tot el que heu escoltat. Vos pareix? Perfecte? Perfecte. Vinga, doncs ara ja sí, és moment de donar la benvinguda al plató de la qüestió. El nostre convidat està amb nosaltres. Antoni Furió, bona nit, endavant. Hola, bona nit. Bona nit. Per ací, vostè seu ací? Antoni Furió és catedràtic, ho hem dit abans, d'Història Medieval de la Universitat de València, ha exercit la docència en distintes universitats espanyoles, també a Oxford, a París. Endavant. Bé, a mi no m'agradaria deixar de costat la història, que és el que hem estat parlant, però sí que m'agradaria venir més a l'actualitat. Una qüestió d'actualitat, l'infrafinançament. Dèiem abans aquest autogovern valencià per al futur que passaria per una millora en el finançament. No sé si vostè, com a catedràtic d'Història, sap més o menys on està aquest origen de l'infrafinançament i si la pròpia història, la pròpia societat valenciana en el futur podrà solucionar aquest tema que en l'actualitat és molt important. La pregunta és fantàstica. I per contestar-la me'n vaig anar lluny. Ja és hora que ens doneu el vostre titular, val? Invertim, si vos pareix l'ordre. Ramon, vinga, quin és el titular que li posaries a esta entrevista? Tot i que he estat molt atent a tota l'entrevista, sí que m'agradaria quedar-me amb un símil que ha fet el senyor historiador al començament de l'entrevista i el meu titular seria Història de la comunitat valenciana de llauradors a cambrers, que crec que reflecteix molt bé la situació antiga i la situació actual. Ben destacat. Crítica, Crítica, sí. Però molt bé, el periodista crític. Sí.